Bon dia, coneix literaris. Com veieu, torno a estar acompanyada del Jordi Bonet, perquè Què farem, Jordi, avui? Una segona part de preguntes i respostes. Perquè, com vaig veure, us va agradar bastant. Va tenir té moltes visualitzacions, us va agradar, va ser divertit. I crec que es pot tornar a repetir. Així que, sense res més, comencem amb les preguntes. Número 1. Marc.corral _89. Posarem el seu Instagram aquí. Per què tens aquest nom de Cuinant Literatura? Doncs tinc el nom de Cuinant Literatura perquè quan vaig començar el canal el que feia era una recepta i llavors un ingredient era el llibre i ho feia a la cuina. Llavors era com que cuinava els llibres i doncs Cuinant Literatura. Així és d'on va començar el nom i el canal. Segona resposta. Pregunta, perdó. Segona pregunta. Juanse Genta. Estàs satisfeta amb el contingut que penges? Doncs jo la veritat és que sí que estic bastant satisfeta perquè com que és booktuber doncs recomano els llibres, dono la meva opinió i crec que vaig variant de vídeos, com per exemple aquest de les preguntes, com vaig fer la booktubeathon i doncs així és una mica més entretingut i no és sempre el mateix contingut. I és entretingut i dinàmic, divertit. A tu et sembla guai o bé el contingut que penso? T'agrada? Bueno, com sempre estic d'acord amb una... Sí, clar, si tu mateixa estàs contenta i... sí, contenta, doncs ja està bé. Clar, vull dir. Molt bé. Doncs passem a la tercera pregunta. Books_any_foxes. També deixarem el del Juanse i l'Instagram de Books and Foxes per aquí. Quin va ser el llibre que et va obrir a la lectura? Doncs el llibre que em va obrir a la lectura va ser Tina Superbruixa. Ara mateix no recordo el títol, però la veritat és que també la seva portada era molt guai perquè depèn de com la miraves, canviava la portada. I va ser pel tio, crec que era quan tenia 8 anys o menys, o 7, no sé. Sí, era pel tio i llavors vaig passar tota la nit llegint-lo i fins i tot al sopar estava llegint-lo i em vaig enganxar molt i crec que va ser a partir d'aquí quan em vaig introduir a la lectura. I el teu, Jordi, quin va ser? El meu, el Tesaurus, d'Àfrica Rachel. Tesaurus. Deixarem les portades per aquí, com l'altre vídeo. Molt bé, doncs ara anem per la quarta pregunta. Un altre cop de books_and_foxes. Quin és el llibre que t'ha marcat més? El llibre que m'ha marcat més o el que més recordo que m'hagi agradat, bueno, sí, m'ha marcat més. Crec que ha sigut el de Rodolfo del Hoyo, de la Font del Segre. Doncs la veritat no sé dir-vos per què, però és el que m'ha marcat més, sí. No sé, és com el llibre que em vaig llegir de la infància, així més professional, diguéssim, que no fos Tina Superbruixa. No sé, sí, aquest, Rodolfo del Hoyo, la Font del Segre, m'ha agradat molt, la veritat. I sempre el recomano perquè el Rodolfo del Hoyo. I a més és com vaig conèixer també el Rodolfo del Hoyo i és una gran experiència. El deixarem per aquí també. I el teu, Jordi? També el Tesaurus. El Tesaurus t'ha marcat i va ser el que et van... Molt bé, doncs deu ser un gran llibre, no? És molt romàntic... T'agrada el romanticisme? És una barreja... No m'agrada. No? És una barreja de tot. Llegiu-vos-el i ja està. Vale. Anem cap a la cinquena pregunta. Ariadna_Otin. Quants llibres t'has arribat a llegir? Doncs aquesta pregunta la veritat és que no l'entenc molt perquè, a veure, m'he pogut arribar a llegir molts llibres perquè tinc una edat, 13 anys i m'he arribat a llegir molts llibres, però si es refereix, per exemple, a una setmana, quan vaig fer la booktubeathon em vaig llegir 6 llibres, i doncs això en una setmana, 6 llibres per la booktubeathon i crec que quan vaig fer el canvi d'armari de llibres, crec que vaig calcular uns 80 llibres en total, però tampoc compta molt això de saber quants llibres m'he llegit, saps? Així que aquesta pregunta és molt relativa. I tu, Jordi, quants? 1000. 1000. Vale. Gran exageració. No ho sé, però...
Uns quants, no sé, Sí. tampoc els contem, no és qüestió de comptar. Doncs ara anem cap a la 6ª i última pregunta. I última pregunta. Ariadna _ o Tin? Doncs aquest cop la veritat és que heu fet moltes preguntes, molts. De les que hem escollit, la veritat és que molts han fet bastantes preguntes. Jo he un cotxe. Continuem, va. Què sents quan llegeixes un llibre? Doncs depèn del llibre, depèn de la temàtica del llibre. Si és romanticisme, doncs em fico en el personatge que està vivint aquella situació. Fins i tot puc dir que he arribat a plorar en alguns llibres, això és molt fort. O sigui, he arribat a plorar perquè a la Selección, a la saga Selección, estava jo sola llegint el llibre i començava a plorar perquè em vaig sentir molt identificada en aquell personatge o em va agradar tant que vivia les mateixes sensacions que ell, saps? Llavors sento això, depèn del llibre, m'identifico molt en el personatge, m'hi fico molt en el personatge i visc les seves sensacions i el que li passa, com si fos jo mateixa, saps? I això és una part guai que també m'agrada dels llibres, que puguis ser tu aquell personatge. I a tu, Jordi? Sense paraules. Què sento quan llegeixes un llibre? Sí. Un llibre. És una manera de transportar-te a un altre món que, sincerament, no pot existir. O sí, pot arribar a existir existir. també, Sí, sí. però, depèn de cadascú de la persona. Hi ha gent que no li agrada llegir, com per exemple el Juan Segenta. Aquí. Sí, perquè, bueno... Bueno, cadascú té les seves coses, les seves No, manies. i això, bueno. Però jo els recomano introduir-se a la lectura perquè s'estan perdent moltes coses, veritat? Sí, això sí. No, sí. Estic d'acord amb tu. La típica resposta, estic d'acord amb tu. Però això, introduir-vos a la lectura. És igual amb quina edat comenceu a llegir, la qüestió és que llegiu perquè us ho podeu passar molt bé, hi ha moltes maneres de divertir-vos, aprens moltes coses, el que sempre dic que és el que més m'agrada, pots tenir altres personalitats i viure altres aventures, com el que acabem de dir, de què et pots sentir molt identificat. Llavors, que et poses tant el personatge que després et costa adaptar-te al... A la vida real. Bueno, sí. O quan t'acabes el llibre és com, no em vull acabar aquest llibre perquè m'ho estic passant tan... A mi m'ha passat, Sí, no voler-me acabar el llibre perquè estava superbé en aquesta història i em sentia molt a gust llegint-la. O quan acabes un llibre és com que et fa molta ràbia el que ha passat i no pots, i intentaries canviar. O parles tu sola dient-li als personatges el que hauria de fer perquè no facis això, perquè com que tu veus la història des d'altres punts de vista, de vegades, doncs saps el que passarà, o t'ho esperes, llavors és com que parles amb els personatges per fer que canviï les coses, però no es pot perquè ja està escrit. I ara jo et faig una pregunta, Jordi. T'agraden els llibres que pots escollir el camí per on vas? Tipus què? Si vas a la pàgina 5, passarà alguna cosa, o si vas a la pàgina 70, passarà una altra cosa. M'agraden més els tradicionals. Els escrits, no? Els ja... Bueno, Sí, són escrits. sí, però que ja saps, o sigui, que al final ja està escrit i que no has de guiar-te. És sí o sí allò. Sí. No pots escollir, m'agraden més aquests. Però, Comparteixo la seva s'ha de resposta. provar tot. Comparteixo la seva resposta. Perquè jo em vaig llegir un llibre que al final podies escollir quin final tenia. I clar, no té gràcia això. El de Xènia tens un WhatsApp, el recordo. Però no té gràcia Clar. això. Però llavors... L'emoció és Perds. és saber quin final tindrà, saps? Que no el pots canviar, però saber quin final tindrà. El de Xènia tens un WhatsApp, quan me'l vaig acabar, vaig escollir un final, però és que no em va agradar com va acabar. Llavors vaig llegir-me l'altre. Així que, al final vaig llegir-me els dos i escollir llavors no servia per res. Així que fins aquí acabem el vídeo. Seguiu-me a Cuinant Literatura per saber més novetats del canal i d'Instagram dels vídeos que pengem. Bueno, ara pengem perquè fem aquest. De tot allò que vivim. Subscriviu-vos al canal. Què més, Jordi? I no ho sé. Doneu-li like i també a la campaneta. I tots aquells haters que mireu els nostres vídeos, el vídeo, també li podeu donar dislike si voleu. Us dono permís.
I sobretot comenteu perquè és el que em fa més gràcia, més gràcia, el que m'agrada més que comenteu. Així es nota que esteu actius en el nostre canal. Així que fins la setmana que ve. Adéu! Adéu!